Ni tan sols us n'heu pogut desfer d'uns cadells. Tampoc és que estiguessin exactament sols, saps, Scar? Sí, tu volies que fessin matar Mufasa? Exactament. D'astúcia per aquí no en veig molta. Està més escurada que un os. Però simple com ets, ara escolta. Prepara't per un cop atroç. Estàs tan absent, tan en calma. Ja sé que no gires rodó, però parlo d'un canvi al reialme. Heu d'estar preparats per l'acció. Preparats perquè ara és la nostra. Preparats perquè no ho sap ningú. Farem les maletes, marxem de puntetes. I anem d'esquillentes. Callades i atentes. Us heu de convèncer, tindreu recompensa quan arribi el moment oportú. Els injustos seran sentenciats. Preparats! Sí, estaré preparats! Per què? Per la mort del rei. Està malalt tu? No, imbècil, el matarem. I en Simba també. Gran idea, qui necessita rei? Taroques, sí, hi haurà un rei. Però no acabes de dir que... Jo seré el vostre rei. Doneu-me suport i mai tornareu a passar gana. Sí! Llarga vida al rei! A punt per sembrar foc i cendra, protegits per un nou rei guerrer. I esclar, cuit però cu, ho heu d'entendre. Hi haurà sacrificis a fer. S'acosta un futur de riquesa. Sabeu que no en puc prescindir, però heu de complir una promesa. No haureu salit sense mi. Preparats per clavar el cop del segle. Preparats per un drama aberrant. El pla més abjecte, tenaç i perfecte. Després d'anys d'oprobi, deixeu-me que ho provi. Som rei admirable, pogut respectable, l'essència del bon governant. Ha arribat el moment esperat. Preparats! L'ambició i els ullals esmolats! Preparats!